És que s'ha sortit la roda, tio. Un altre cop, tio. A més, aquí la marea puja i baixa. Sembla que ho fem per donar-li dramatisme, però estem fent les pilotes, de veritat. Això és Wokmun. Bueno, vinga, això sembla el joc dels disbarats. Hem sortit pitant de Walvis Bay perquè ja no podíem aguantar més amb el mecànic. Quan ja semblava que ho teníem tot arreglat, el tio es veu que ha passigat no sé quina manguera de líquid de frenos. Despropòsit total. Hem vingut ràpid i corrents cap a Wokmun a fer l'ampliació del visat. I quan hem arribat al Ministeri, què passa? Que només ho fan a Walvis Bay. Ara, estem tornant a Walvis Bay una altra vegada. Són 30 quilòmetres, eh? No és que sigui una barbaritat, però és una tocada d'ous. Estem al Ministeri d'Afers Interns i d'Immigració. Tenim l'extensió, pràcticament, aquesta noia. Sí. Seguim a Wokmun. Us volíem explicar com s'organitza la ciutat. Exacte. Per exemple, a la capital, a Windhoek, tenen una tremenda por a la delinqüència i està tot ballat. I electrificat. Les tanques estan electrificades. Tenen una tanca feta d'obra i a la part de dalt tenen els fils aquests elèctrics. Els fils elèctrics. Llavors, les illes de cases estan completament tancades. No pots passar. Passa pel mig. Sí. Però clar, les illes són enormes, quilomètriques. Llavors, clar, tu vols anar al carrer del costat i has de fer 20 quilòmetres per arribar a l'altre costat. I a tot arreu tenen gossos. Aquí, en aquestes dues ciutats, a Walvis Bay i a Wokmun, està tot amb tanques, però no estan electrificades. El que estem veient és que hi ha uns barris residencials immensos. Cases unifamiliars, amb el seu terrenyet petitó. I clar, què passa? Que són extensions enormes de residencial i no hi ha cap botiga pel mig. Però res, absolutament res. Ni un trist colmado, allò que tens allà a prop de casa per anar a buscar un pot de cigrons. No, ni unes senyores venent tomaques o enciams o el que sigui. Perquè això a West Àfrica, a tot arreu hi ha mercats, a tot arreu hi ha barbers. A qualsevol cantonada pots trobar qualsevol cosa. En canvi, aquí, això és molt difícil. Ara estem anant d'una tenda a una altra. Tenim mitja hora caminant i llavors hi ha tot de residencial i amb una rotonda o una gasolinera hi ha un petit centre comercial i allà està tot, però clar, has d'anar amb cotxe, perquè clar, no caminaràs 2 quilòmetres cada dia. El cotxe és imprescindible. A més, és curiós, perquè hi ha molt poca circulació i de motos n'hi ha zero. És que ho han de fer tot amb cotxe. Tothom ens mira amb una cara de flipat, d'allò, on van aquests dos caminant? Sí, som els únics que caminem. Som els únics que caminem, sí. I ara estem anant a buscar un filtre, perquè vam comprar uns filtres d'una associació que es diu Social Media. No, Social Water. Social Water. Un filtre compacte que amb un pam fa tot, bactèries i partícules. Aquests filtres s'han esquerdat. Ho vam intentar arreglar amb una cinta aïllant, però clar, ha durat el que ha durat. Ja fa com a 2 mesos que anem amb la cinta aïllant intentant trobar un substitut. Ara us ensenyarem com és el filtre vell i com és el filtre que comprem, si és que ho aconseguim. Exacte. Aquest és un filtre de Social Water. Vam comprar 2 filtres. Els 2 els ha passat el mateix. No sé si es veu, però se fa una esquerda per on se surt tota l'aigua. Nosaltres hem intentat d'arreglar-ho de la manera xapussera perquè no tenim solució. Ara què hem fet? Hem comprat això. Tros de filtre. Aquí dins va el filtre antibactèries. Ens han assegurat que això ho elimina tot. Això llavors va aquí dins i llavors va estupendament tancat. I aquí té l'entrada de l'aigua, sortida de l'aigua. Nosaltres què tenim? Tenim un tanc d'aigua de 40 litros. Tenim una bomba i llavors connectem les mangueres aquí i aquí. Què mengem? Aquí hem trobat el Village Café, que fan un munt de plats de tot arreu, i avui m'he demanat unes torrades de salmó i l'Òscar s'ha demanat un bistec amb salsetes i unes boletes de carbassa. I tot això, què diríem que costa aquí? Uns
5 euros cada plat. Aquí a Namíbia tot és caríssim. Caríssim. Hem decidit que anem a fer una visiteta turística per Swakopmund. No sé si ho hem explicat, però aquí hi ha curiós que a cada creuament que hi ha stops als 4 punts. Llavors la situació és una mica absurda perquè tothom es para. Ah, és aquí ja, això? I senyors, aquesta és la Hohenhaus. Què me'n pots dir? Això era una colònia alemanya. És un monument històric del 1904. Ara s'ha convertit en un balneari. Va ser el primer balneari que es va construir i és l'exemple d'arquitectura més ben conservat de... Més ben conservat que hi ha a l'Àfrica. I això és tot el que us podem dir d'aquest... Ens trobem davant d'un dels edificis més característics, Warmanhaus, i del 1905. Mare de Déu, no es veu. Aquest edifici ha tingut diverses utilitats i ara és simplement un lloc turístic. Anem a veure la torre. Aquí la Telnhaus, un edifici colonial del 1907, convertida en un hotel i botiga de souvenirs. Ara ens trobem davant de l'església luterana de Swakopmund. Dades d'interès, doncs no n'hi ha moltes. Aquesta penya de Namíbia venen aquí amb el seu cotxe i es poden a pescar, tu. A qualsevol lloc. I ja veieu, això és platja, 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 oceà, oceà, i el desert, la immensitat del desert. I el Pep, que a veure si el tenim arreglat, collons. Molt bé. En contra de tots els pronòstics, hem arribat bé. I estem acampant a on? Doncs aquí al mig del desert. No hi ha res. Només mosques, tio. Llit, llit. I són d'aquestes que se't foten a l'orella. Llit, llit. Que dius, tens tot el desert. I allà, aquella muntanyeta, Des d'aquí es veu molt bé. és una atracció turística aquí a Namíbia, que es diu, com es diu, Noé? Spitskop. Spitskop. Us ho posarem aquí i us explicarem una miqueta què en diuen, perquè jo encara no ho sé. És com l'Urulu d'Austràlia. Ho heu sentit? És com l'Urulu d'Austràlia. Doncs és a dir, una roca al mig del no-res. Sí. Estem esperant a veure si es posa vermella ara amb la posta de sol. Hòstia puta. Llit, llit. És pesada, tio. O sigui, mira que té desert, té desert. I aquí veurem una posta de sol espectacular. Ara per aquesta pista, des que hem entrat a la pista, que la direcció ha anat bé, no he lluitat gens. Deixem-ho estar. Ja. Hem arribat a aquest punt. Això és molt xulo, dormirem molt bé. Aquí hi ha un punt. Ens la va donar una noia que vam conèixer. Ells van en moto, són un noi i una noia, van en moto. La moto d'ell ha anat prou bé, però la moto d'ell ha tingut molts problemes i han hagut de passar per un munt de mecànics. O sigui que... Que no som els únics. No som els únics.
Bon dia, ja hem passat la nostra primera nit en un campament salvatge. Salvatge. Després de moltes nits... Càmping. Clar. Ha sigut una nit espectacular. Jo no us explicar. És d'una claredat tan espectacular que t'esgarrifa. És que t'aclapara, fa com l'arc de Sant Martí, però amb estrelles. Perquè a Tarragona veus les estrelles, veus unes estrelles allà, pim, i ja està. Sí, repartides. Sí, n'hi ha quatre estrelles. Aquí és una cosa, no sé explicar-ho, és com quan mires el foc, que t'hipnotitza, i a més brillen. Molt. I llavors... Es veu molt el titileo aquest, que no sé com es diu en català. Sí, es veu moltíssim, és una passada. El pampallugueig. I llavors veus la nebulosa aquesta, que És la Via Làctea. que és la Via Làctea, es veu claríssima, I després totes el carro gros, el carro petit, i ja no sé, jo perquè no en tinc ni idea, però és impressionant. Sí. Sí. Home, per dormir allà és quasi més bonic dormir aquí. Sí, i tant. Sí, clarament que sí. Perquè allà a més veus de lluny els pits que pugues de lluny, i com a mínim estàs com resguardat entre les... Sí. Avui anirem cap a una altra zona que es diu White Lady. És com un parc nacional i el que hi ha és un cràter. Llavors, per entrar aquí, lo interessant és que pots acampar lliure i que hi ha fauna salvatge. Es veu que hi ha hienes i el més representatiu és que hi ha elefants. Són elefants del desert, que no es poden veure a massa llocs del món, més que aquí a Namíbia. Ja veurem si ho trobem o no. Si ho trobem intentarem de gravar-ho. Perquè ho veieu, sí. I si no podem, doncs us ho I si no explicarem. ens ho inventarem i diem que no hem vist. Hi havia un foradaco. Ens hem fotut per la llera del riu a veure si trobàvem els elefants. Estem jugant amb el GPS i unes traçades molt lleugeres, caques fresques. D'elefants, res. D'elefants ni un.